Tranquil, també. Bueno, l'impacte a nivell de Twitter és la croqueta, La croqueta, la gent es pregunta com ha sorgit... A Catalunya els diputats fan la senyera i van tots juntés. Això és el que la gent li agrada. Aquell circo regional, aquell circo barato d'estar tots juntés, l'acte, la fonteta al parc de la Ciutadella i això. No, a Catalunya... Però sí, però jo seria falta. Tu dius que això fins i tot és convenient, no? Aigua i algun cafè. Exactament, això és el que és l'himne nacional de Catalunya. L'himne dels diputats, torna-la a posar, perquè això sí que és un himne com Déu mana. A Catalunya... No, a Catalunya... Però sí, però jo seria falta. Tu dius que això fins i tot és convenient, no? Aigua i algun cafè. Cafè! Això no em digui vostè que no seria un himne. Pobre Gonzalo Bernardos. Bueno, perdona, aquesta interpretació és de l'autèntic, no és la imitació, No. És més, jo sempre sostinc que la realitat sempre supera la ficció. Nosaltres aquí, a veure, que encara l'Oriol es queda curt. Ai. Evidentment.